tinguem. Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Em complau enormement ser aquí representant a l'Ajuntament de Barcelona. És un projecte, el LEM Schools, que ens encanta a tots i per a nosaltres és molt important que aquesta evolució digital vagi de la mà de l'empoderament i de les competències digitals perquè ens cal tot el talent i tot l'ecosistema, tots els agents col·laborant per tal d'assegurar-nos que aquesta evolució, revolució digital serà per a molts i no per a uns pocs. Per tal que empoderi a tots els ciutadans, als alumnes, als mestres i a les institucions. I també em complau veure que el títol d'aquest acte d'avui és encapçalar o liderar la transformació digital. I, de fet, jo crec que la transformació digital és obligatòria per a tota la societat, incloses les empreses i les institucions. I nosaltres ens esforcem per tal de que les competències digitals i l'empoderament siguin qüestions estratègiques que siguin transversals en totes les decisions que prenem des de l'Ajuntament. La revolució digital ens implica a tots i hem de garantir que ningú no es queda enrere. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament tenim un pla d'acció digital que té tres pilars: l'empoderament digital dels ciutadans, entre ells, i des de la nostra oficina col·laborem amb Barcelona Activa per tal d'assegurar que l'ecosistema de la ciutat col·labora amb nosaltres per tal d'arribar als ciutadans en diversos projectes. I permeteu-me que ràpidament comenti algunes de les coses que estem fent en aquest àmbit. En primer lloc, és molt important proveir d'accés universal a un internet obert i garantir que evitem l'escletxa digital. Per tal de donar connectivitat, accés a la informació i accés a internet com a un dret humà que ens pugui ajudar a evitar qualsevol divisió. També estem fomentant programes d'inclusió digital en col·laboració amb empreses de telecomunicacions i amb les seves fundacions, com ara la Fundació Telefònica, Orange, Vodafone, Lenovo i Cisco, perquè tots junts podem treballar per tal que la tecnologia assoleixi un efecte encara més gran. I concretament ens adrecem a les dones en el món de les TIC perquè volem reduir aquesta escletxa de gènere centrant-nos encara més i per això celebrarem una conferència internacional sobre les STEAM, la integració de ciències, tecnologia, enginyeria, matemàtiques i arts en l'educació i en les aules, i també treballem amb el Consorci d'Educació a Catalunya i amb la Generalitat per tal d'arribar a tants centres com sigui possible i treballant també amb tecnologies de fabricació digital, arribant a més de 5.000 nens perquè facin servir aquestes tecnologies digitals de fabricació. Conjuntament amb Barcelona Activa estem formant a més de 15.000 persones amb el nostre programa educatiu, amb el cibernari i amb l'acadèmia. També, finalment, estem fomentant l'ús de la tecnologia per a la democràcia i la participació ciutadana, i crec que això ens dona una visió més àmplia sobre com les competències digitals i l'educació són tan importants. Permeteu-me que us digui que allò que feu, i hem vist els premis, que em semblen molt bons, excel·lents, de fet, però sobretot la tasca que esteu fent com a mestres, com a organitzacions, i també assegurant-vos que hi ha prou capacitats i destreses com per encapçalar aquesta revolució digital pel futur, perquè estem veient una quarta revolució industrial que ho canviarà tot, i sobretot la primera revolució, hem d'evitar una revolució industrial que acabi més llocs de treball dels que creï. Per tal, cal reinventar per noves competències, noves educacions i per nous treballs de futur, per tal que nosaltres, els nostres fills, els ciutadans, puguin conformar la revolució digital del futur. Estem, doncs, molt contents de ser aquí, esteu fent una gran tasca i heu de seguir fent aquesta tasca tan important, i des de l'Ajuntament farem tot el possible per tal d'ajudar-vos i per ser al vostre costat, per tal d'assegurar-se que aquest tipus de programes arriben a tenir una gran repercussió per a tota la ciutat. Creiem molt en vosaltres i en la vostra tasca. Gràcies.